No entenc què et passa. No trobaràs millors condicions. Gairebé vaig a pèrdues. Sí, just a les pèrdues. El contracte és realment molt bo. No en trobarem cap igual de beneficiós. El contracte és bo, sí. Però tinc motius per no confiar en tu. Com puc treballar amb tu si ni tan sols entens importància de la societat creativa? Sobretot en aquest moment per a tu mateix i per a tota la humanitat. Saps un dit? És millor perdre amb un intel·ligent que guanyar diners amb un idiota.